El Centre Naum, el projecte socioeducatiu de les Germanes de la Caritat, és un centre d'atenció comunitària de continuïtat dissenyat per abordar la realitat que viuen els infants, els joves i les famílies del territori que conformen les barriades de Son Roca, Son Ximelis, Son Anglada i Son Serra la Vileta, de Palma. Creat l'any 2000, el projecte es planteja una visió transformadora de la realitat social d'aquests barris. Durant aquests 18 anys s'ha anat establint relació amb els infants, els joves i les seves famílies. Gràcies a aquesta relació i a la detecció de les múltiples necessitats de la població, s'han anat dissenyant nous programes d'atenció socioeducativa i psicosocial. Actualment, el Centre Naum té en marxa 30 iniciatives. L'entitat combina activitats lúdiques i recreatives amb d'altres destinades a la formació i a l'acompanyament familiar. En total, una trentena de treballadors atenen uns 500 infants, adolescents i joves i més de 100 famílies durant l'any i fan activitats pràcticament tots els dies laborables, a més d'iniciatives i campanyes puntuals. Perquè m'ho donàvem compte que aquesta barriada, sobretot infants, joves i les seves famílies, estaven mancades, hi havia mancances de poder fer un seguiment a lo que era el seu treball educatiu. M'ho donaren compte que, amb una paraula, de la seva vida, ben bé tots aquests al·lots que se passejaven per aquí al mig i que no sabien què havien de fer, no sabien què havien de fer de la seva vida i, per tant, nosaltres era necessari donar-los una altra oportunitat perquè ells poguessin créixer normalment, com els lots, també, que tenen, diríem, totes les necessitats cobertes. Hem de dir que aquí la xarxa social de les diferents entitats també és important i a través d'aquesta xarxa social i nosaltres, és dir, saben que aquí, a Naum, ells hi tenen un lloc, joves, al·lotes, famílies, tenen un lloc d'acollida que els donaran respostes, sempre que puguem, a les necessitats, a les mancances que ells puguin tenir. És un reconeixement públic no només per la barriada, sinó per tota l'altra ciutadania i és la feina que estan fent, és la il·lusió que estan posant en aquesta feina i, per tant, jo dono les gràcies, des d'aquí vull aprofitar per donar les gràcies, primer de tot, al Consell de Mallorca, a CIMAS, que ens ha sabut reconèixer aquesta feina, i després a tot l'equip educatiu, a tot l'equip de formació que està fent feina aquí de dins, a la xarxa social que hi ha darrere, com he dit, la coordinadora d'entitats, i totes els altres referents que per nosaltres, que són altres entitats, que començaren a fer feina en nosaltres, que en aquest moment encara estan fent feina en nosaltres, però que ens han ensenyat a ser, ja diríem, un poc més adults.